mica les perspectives macroeconòmiques com les tenim i també, lògicament, les oportunitats empresarials actuals. Volia començar amb alguns apunts positius respecte a la nostra economia. Un també ha de veure on som, què tenim de sòlid i després com afrontem aquests vaivens que hi ha a l'economia. Com més sòlida tinguem l'economia, més fàcil serà que aquests canvis ens afectin menys. Tal com jo veig la recessió, i m'agradaria que no se m'entengués malament, però potser la nostra economia necessitava una sacsejada. Potser havíem d'entrar amb el que és molt ben conegut com la destrucció creativa. O sigui, havíem arribat a un punt en què el tipus d'activitat era una activitat que no tenia futur i que estava basada en una irrealitat i s'havia de frenar això. Com veieu, doncs la nostra economia ha patit fortament, s'ha recuperat i s'ha recuperat amb més solidesa, jo diria, amb una estructura que té més futur. Estem combinant una contenció de sous amb un increment de productivitat. I aquesta jo crec que sí que és el còctel que realment pot funcionar. Què hauríem de fer? Doncs hauríem de seguir per on estem, que és oferir millors productes, de més qualitats, amb més innovació, més nous, i aquí és on estan les possibilitats del mercat. Jo constato que hi ha inversions que estan aturades. Algunes ja s'ha decidit que no, i altres estan aturades. I això és veritat que no es veu ara, perquè al final el que es veu és dintre un període. Per això us deia que aquesta inestabilitat o aquesta situació, si es perllonga molt, llavors segur que afectarà. Si no, jo penso que serem capaços de donar-li la volta.